Aquí l'afició, Sí, mira, Lluís Vigorda, aquí estem. De grup ha fet quart. Quart de grup? Estàs Quart de amagat a grup. ser quart de grup A. Tens algun missatge per tercer? No, perquè tercera jo normalment. Ah. Només, avui se n'ha colat un que no venia normalment, aquell BMW blanc, i llavors m'ha pres el tercer lloc del calaix. Però estic content, cinquè turismes. Sí, perquè a més amb el BMW tira més que el teu, Sembla que sí, sembla que sí. Sí? No ho sé, jo vaig molt lent o... Llavors, almenys aprofitar que els de darrere no m'atrapessin. Sí, bueno, de tot el grup que hi ha que hi ha un munt de pilots a 4 segons, que està el segon, el primer... El primer d'aquests, amb aquests. Sí, sí, d'aquests el primer. Cinquè general. Gràcies per venir, RFM, Ese es mi Lluís campeón! Estamos aquí, Estem un altre cop, com l'últim cop. L'últim cop va ser pan tomàquet, Salut! Salut! Joel, doncs molt bé, la feina que ha fet, doncs, la seva progressió és bona, està fent quilòmetres, que és el que volem, i cada cop doncs, va agafant més el punt, i avui doncs, bueno, l'última passada ha estat molt bona i fent el que li dèiem, no? Doncs felicitar el Lluís, Vigorda, que ho ha fet molt bé i que la seva progressió també és excel·lent i ho està fent superbé. Tots dos, la veritat, és que d'un de l'altre s'estan ajudant molt, estan fent molt treball d'equip i s'estan portant molt bé i, bueno, tot portarà els seus fruits a la llarga. Bé, molt bé. Sí, cada dia anem progressant, anem agafant més confiança amb el cotxe, carrera a carrera suposo que anirem trobant. Falta una mica de confiança a les frenades, però bé. M'ha fallat molt la palanca, m'ha saltat diverses vegades la marxa, intentant lluitar pel segon amb l'Esteve Torrent, però no he pogut. Intentarem canviar. Hombre, mira, és aquest senyor, que sí? Avui l'hem pogut guanyar. Pròxima, cada dia serà més difícil. Avui ho hem pogut fer, ha estat bé. Sí? Hem disfrutat molt, el cotxe perfecte. Hi havia debat allà, que se sentia raro el canvi, hi havia debat, que això és normal. Bueno, perquè el meu és molt vell. És un 2003, ja fa molts anys que corre, no es toca i jo no el toco, jo no soc mecànic. Fico benzina i com les dones, donar gas i freno, i prou. I el teu de quin any? Només 2005, crec. Qui us guanya és més nou. Del Montner, Francesc. Del Montner. Ai, sí. Aquell és recent nascut. Evolucionant-lo cada dia. Nou fitxatge d'RFM, el gran Francesc Montner. Encantats que em porti l'enganxina a RFM. Ja ho estàs celebrant, tu? Sí, estic aquí amb un campió de la figura. No, sí, aquí el campió ets tu. I tu ets un figura, Esperem no cremar-nos aquí. Vols una mica o què? Vinga, va. Vinga. A més, és el cava del campió. I cava de Vilafranca del Penedès, Molt bé. Penedret. Pensàvem fer alguna millor, però bueno... Guanyar està bé, no? Sí, està bé, està bé. Millorant temps de l'any passat o no ho Igual mirat, igual això? que l'any passat. Bueno, clar, amb el tema de l'oli també. Clar, allà una mica més no passo. Sí? I això que he aixecat el peu ja, però encara aixeca poc. I he començat a lliscar. Has guanyat un altre cop o no? Sí, FX, el I grup FX. ja està, et sembla normal que sempre faci el que I ja Ens ha costat molt, I ahir va ploure molt, quan jo vaig sortir va ploure molt. Portava rodes de seca darrere, slick, a davant portava moll, per darrere i em va enganxar l'aigua planing i vam arrencar tot el morro de davant de radiadors i tal. Aquesta nit hem hagut de treballar unes horetes, l'hem arreglat i, bueno, i avui com un campió s'ha portat el tio. Joan Nadal, part molt important d'aquest campionat. Ens ha dit que van tenir un incident aquí muntant i està a l'hospital. Des d'aquí ànims i esperem veure'ns aviat, home.
gràcies a vosaltres també per estar aquí filmant. Però mira, em gravis, Pots saludar, M'ha vingut a portar els pantalons, l'aigua fresca, tot. Pots dir alguna cosa a la gent de RFM? Hola! I tot això pues, és l'oli que ha de netejar aquest senyor, mireu. A part del meu front cremat. Pues... Gràcies per venir a RFM. Ese es mi Lluís campeón. Ah, és ton pare? Sí. Ah, i què? Com ha anat? També. Sí? He tingut un problema. Però bueno, l'hem solucionat. Rally d'Andorra estaràs... Rally d'Andorra i el Costa Brava també. Molt bé. Magnífic. Molt bé. Apa, senyor. Gràcies. Y era la curva que sabía que podía pasar más rápido del copa anterior. Anem al Rally de Terra, de la Focus. Sí, home. De segona a primera, com una moto i al punt mort. Un cop agafis la confiança de que entres a la cuneta i veuràs que el tiba que s'aguanta, dius, hòstia, que ben parit és. Se m'ha quedat amb el punt mort. La primera entrada i pues, poso segona, però clar, segona... Ens veiem a la Challenge Focus 3 i el Campionat de Catalunya de muntanya. Veus que ens despedim com Toni Arrufat. Se voleu despedir? Ja, Campionat de Catalunya fins a setembre a Guardiola Berguedà. Salut. Salut i força el Canut. Esto ha sido el día de Calle José Senal y tengo un calor que me muero, ¿vale? Y ahora a comer una pizza y colgar unas fotos en el internet. Estoy usando el internet.